ara que les grans concentracions es plantegen el desmantellament dels campaments i donar un pas més com a moviment, els indignats de Cardedeu també han fet un pas endavant i des d'ahir s'ha començat a treballar en un calendari d'actuacions. Jo el que us volia proposar avui és que això ja hauria de donar-hi algun tipus de continuïtat. M'agradaria que d'aquí sorgissin algunes idees, d'aquí sorgís un petit moviment, un moviment transformador que ens ajudés a posar blanc sobre negre, a poder dir el que pensem de com va aquest món en el que estem vivint. Perquè tenim raons per pensar que no estem agafant un bon rumb i que les properes generacions no viuran millor que nosaltres. I això, lamentablement, és molt trist. Aquesta concentració, que es produïa dimarts al vespre, es convocarà cada setmana a quarts de 9 de la nit, amb una cassolada inclosa. Des d'ahir s'ha començat a treballar en la creació de comissions i l'estructuració del moviment a Cardedeu. Un moviment que pretén englobar la indignació de la ciutadania en general davant l'actitud de la classe política, la situació econòmica i social o les retallades en àmbits com l'educació o la sanitat. De fet, durant aquesta setmana s'han celebrat també concentracions per la sanitat i per l'educació. Els metges del Centre d'Assistència Primària de Can Borràs van aprofitar l'hora de dinar de dimecres per sortir davant el CAP i explicar els motius de la seva indignació. Nosaltres estem molt contents, o fins ara ho estàvem, de la qualitat de l'assistència primària, que a tota Europa té un bon prestigi i en aquests moments, amb aquestes retallades, l'estem posant en perill. I el que reclamem és que, sisplau, que aquesta retallada no afecti ni la qualitat assistencial ni la manera que tenim de treballar. Bueno, les nostres propostes serien, en comptes de fer una retallada a lo bèstia, intentar veure allà on tenim dèficits o problemes i intentar retallar per aquí. Tenim molts càrrecs intermitjos, tenim dèficits a molts espais, s'ha d'intentar millorar determinats processos i també demanem una més alta autogestió pels equips d'atenció primària, sobretot. No a les retallades! No! I el mateix dia, però en sortir de l'escola, mestres i famílies es van acostar fins a la plaça Sant Joan per demostrar que ells també estan indignats. La primera cosa és la incertesa. És a dir, estem vivint una situació d'incertesa, no sabem exactament què passarà l'any que ve, si tindrem que treballar amb menys professors a les mateixes aules, amb més alumnes per aula, no sabem els diners que disposarem en els instituts per poder gestionar els recursos que necessitem durant l'any. De fet, sabem ja que seran menys. Una situació d'incertesa, això és la primera. I la segona és que sabem que seran menys diners i que seran menys professors per la mateixa feina. No? Llavors, en principi és difícil poder treballar en qualitat amb aquestes circumstàncies. Les concentracions cassolades de dimecres seran davant l'Ajuntament. Fem un cartell ben gros, comissió de comunicació, i allí en diferents plans descentralitzats perquè tothom es pogués veure i poder...